Falten menys de 2 setmanes per les eleccions generals i en aquest sentit l'Hospitalet Espai de Debat ha organitzat precisament un debat amb algunes de les formacions polítiques que s'hi presenten. La crisi econòmica i les possibles sortides d'aquesta crisi que veuen els partits s'han centrat al debat. La crisi econòmica ha estat el tema central del debat assís a l'Auditori Barrades. El PSC creu que per apaivagar l'efecte de la crisi s'han de crear llocs de feina i per això s'ha d'arribar a un gran pacte. Promover un gran acuerdo por el empleo entre administraciones, trabajadores y empresas. Vamos a aprobar un plan de empleo juvenil. Convergència i Unió lliga la recuperació econòmica al pacte fiscal. Els convergents calculen que el diferencial de diners entre el que paga Catalunya i el que rep és de 16.000 milions d'euros, però Ciu també defensa altres mesures. S'han de fer polítiques perquè el crèdit torni a arribar a les empreses. I l'ICO ha de tindre un paper actiu com a banca pública. O les caixes que s'han nacionalitzat han de tindre un paper actiu. El PP ha criticat la mala gestió de la crisi que han fet els socialistes. Els populars proposen incrementar la contractació amb mesures de flexibilitat del mercat laboral. Actualment hi ha empreses que tenen projectes i per la rigidesa del sistema no es contracten persones. Per tant, això és fonamental. La gent jove, no pot ser que el 45% de la gent jove estigui aturada. Esquerra Republicana planteja un increment d'impostos als rics i un canvi de model productiu com a mesures per sortir de la crisi. Si no, estem condemnats a ser una economia low cost, una economia maquila, com els mexicans respecte als Estats Units. I certament crec que si a més hi afegim l'espoli fiscal que pateix Catalunya... La candidata d'Iniciativa Verds Esquerra Unida critica els efectes de les reformes laborals i aposta per un canvi de model econòmic. A Europa el que s'aposta és per altres sectors econòmics que apostin per una ocupació de qualitat. I és això el que està fent. No és qüestió de dir a l'economia que vagi sola, que flueixi sola i que tinguem uns joves que pràcticament no arribin ni a 800 euros al mes. Unió Progreso i Democràcia proposa simplificar els tipus de contracte. En cuanto a la reforma laboral, nosotros proponemos que todos los nuevos contratos sean indefinidos y que la indemnización por despido aumente progresivamente en función de la antigüedad. Al debat dels 6 candidats s'ha tingut una gran afluència de públic, tot i que aquesta vegada l'auditori no s'ha omplert.